el secretari o la secretària d'un club és clarament l'ànima de l'entitat, sí o sí? Això, que ho digui jo, fa de mal dir. Sí, perquè com que ets la secretària, Marta, del Club de Futbol Peralada, jo crec que estàs en bona situació per respondre. Tot passa per tu. Tot. Val? Tot, sí. I això és molt important, perquè el club és gran, però l'entitat és petita, el poble és petit. És a dir, fer combregar les dues talles suposo que no deu ser evident, perquè, clar, insisteixo, un club petit, sí, molt bé, 2.000 habitants per l'Ada, sí, molt bé. Quants equips hi ha, 27? No, 27, 28, jo crec, més el filial, més el primer equip. Encara no tinc les llistes definitives, perquè m'acaben de passar els de futbol 11 avui, però jo crec que ens n'anirem a 30-31 equips, aviat és dit, en un poble com Peralada i Vilanova de la Muga. Quina és la raó que us fa estar més orgullosos d'aquest club? Doncs que allà on vagis parles de Peralada, i és veritat que Peralada és conegut per molts àmbits, però al futbol doncs, som coneguts a molts de llocs. I aquest any, que ha sigut la primera jornada de portes obertes, que jo he pogut viure aquí com a secretària del club, i bueno, una mica la cara visible amb tots els pares, han vingut més de 180 nens a fer una jornada de portes obertes, i això dius, carai, hi ha 180 nens que volen venir a jugar a Peralada. Vull dir que és quan els meus nens eren petits, que van començar aquí, que tenien 3 anys i 4 anys, o 4 i 5, veníem a jugar a Peralada perquè era el poble, o sigui, el club del teu poble, i ens tocava aquest, i ara no. Ara no, ara venen perquè té el prestigi d'estar a tercera divisió el primer equip i de tenir una escola de futbol base potent. Sí, totalment. Quant temps fa que estàs en aquesta responsabilitat de la secretaria? Un any. Un any. I suposo que ha estat un any intens. Molt intens. Sí, no? Molt. I suposo que és molt absorbent. És a dir, deu ser absorbent en hores, perquè vulguis o no, tothom et deu trucar a tu, davant de qualsevol cosa, gairebé sigui l'hora que sigui o el dia que sigui, sí o no? Perquè, clar, qui ens pot resoldre el problema? La Marta. Sí, exacte. O sigui, pensa que jo coordino el tema del bar, amb el personal que hi ha al bar, el tema del futbol base, és veritat que tinc els coordinadors que ajuden molt, doncs entrenadors, comptabilitat, impostos, publicitat, és veritat que també tenim un comercial, l'Aitor, però bueno, tot passa per les meves mans, facturació, primer equip, plantilles, pressupostos... I fins i tot els mitjans de comunicació, perquè a través del vostre responsable de xarxes, en Jordi Baró, la Marta ha buscat tots aquests interlocutors amb els quals hem parlat en aquestes entrevistes que heu anat veient, per tant, fins i tot això també. Sí, inclús ara que dissabte passat vam fer el partit contra l'Espanyol, que va ser tot un èxit, també com el tema del protocol el vaig portar jo i vaig preparar l'esdeveniment, i la veritat és que és molt gratificant haver tornat a casa. Abans estava com a mare, el meu home era membre de la Junta fa molts anys, quan els nens estaven aquí, i ara doncs haver tornat a casa ja com una altra figura i com a treballadora del club, doncs evidentment no mires mai el rellotge, no mires les 8 hores, i al contrari, el que vols és que tot surti bé, que els pares estiguin contents, que els nens estiguin contents i que el futbol base vagi endavant. Aquest bon ambient que ens ha semblat captar parlant amb els uns i amb els altres és realment així? És realment així, tot i que no t'enganyaré, sempre hi ha coses que els pares que hi ha coses que a vegades s'ha d'entendre. Jo crec que la meva figura també com a dona, que de fet sóc l'única dona que treballa al club, excepte la Maria i una entrenadora que incorporarem ara, la Sandra Palma, doncs la Maria és l'afició i després jo surto o sigui, sóc l'única que estic envoltada d'homes. Llavors la figura de mare... La vida és dura, Marta. No, estic encantada. Molt bé, molt bé. Estic encantada, i llavors la faceta aquesta com a dona m'ajuda també a arreglar si hi ha alguna cosa, algun problema, doncs també la solventem. Molt bé. Escolta'm, només podem desitjar-te que un molt bon segon any de dedicació professional en aquesta secretaria del Peralada, i que aquest bon ambient que hem captat i que hem viscut parlant amb jugadors, amb entrenadors, amb delegats, continuï sent així, perquè jo crec una mica, veient-ho des de fora, que és una mica la clau de l'èxit d'aquesta entitat. Aquesta sobredimensió de talles, és a dir, el club petit però una estructura potent. I això, si guardeu aquesta ànima de club petit, jo crec que és molt important perquè tot surti com vosaltres voleu. Moltíssimes gràcies i bona temporada, Encara que tu no juguis amb la pilota als peus, però tu pràcticament fas jugar tots els altres, clar que sí, merci. Moltes gràcies a vosaltres.